Llengüaferits. Avui volíem compartir una reflexió així preestival. Per què? Està arribant l'estiu, ve molta gent de fora i a nivell lingüístic passen alguns comportaments que no acabem d'entendre, vaja. No, ni comencem ni acabem d'entendre'ls. Jo no els entenc. Podem veure un exemple? Sí, llengüaferits, som-hi, un exemple. No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'arriba... Excusez-moi, bonjour, je cherche l'office de tourisme. Turismo, la oficina de turismo. Oui, l'office de tourisme, sí. A la derecha, segundo a la derecha. Deuxième à droite. Derecha. À droite. Derecha. À droite, deuxième à droite, ok. Merci, hein. Derecha. Ok, merci. Segundo a la derecha. D'accord, ok, merci. Au revoir. No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans un coti ben salsero. Ho heu vist, oi? Què ha passat aquí? Que ha vingut una turista, francesa en aquest cas, a demanar una cosa a un noi, no? Un noi així de català, perquè clar, estava cantant en català i tot plegat. Llavors, clar, no sabem l'història lingüística d'aquesta persona, no sabem si parla català, castellà, anglès. El que sabem és que parla francès. I què ha passat aquí? Que el noi català, de cop i volta, cridant, a més, parlant molt fort, ha parlat en castellà per ajudar-la. Exacte, i això no ajuda. A veure, si una persona no sap la nostra llengua o no sap la llengua que estem parlant, per molt que cridem, és que no ens entendrà, no ens entendrà. Francesa però no sorda. Exacte, és una mica surrealista, eh? Sí. Per tant, com que la gent que ve de fora, possiblement molts no saben ni català ni castellà, si nosaltres fem servir el català amb normalitat, doncs utilitzem-lo també amb les persones que venen de fora, si ens demanen alguna indicació, alguna cosa molt bàsica, que ens farem entendre que el llenguatge no verbal representa potser el 70% de la comunicació. Per tant, el segon a mà dreta, per exemple, i segur que ens en sortim. Segon a mà dreta. Exacte. Vull dir que tampoc és una cosa tan complicada de dir. I així visibilitzem la llengua també, demostrem que la llengua d'aquí doncs és el català. Fem la necessària i fem que la gent també hi tingui curiositat també, que potser aquesta noia deia, ja està, sí, és això que vull dir. Jo no en vull saber res, no. No en vull saber res. Intento no creuar-te la mirada. Llengüaferits, som-hi! Històries inventades. Ja està, jo crec que ja està. Ja s'ha entès, això és entès. Jo crec que... Espera, com s'atura això?